dia, avui, dijous, 16 de juny, iniciem el nostre tantíssim cicle mitjà Jotar Major Pa, amb els moments més destacats del curs. Comencem, doncs, amb l'apartat de cultura. Connectem amb el nostre corresponsal, l'Esteve, entrevistarà el senyor Scrooge, protagonista del conte de Nadal, de Charles Dickens. Endavant. Good morning, Mr. Scrooge. We are very happy to see you again in our school. I'm very happy to be here too. I have very good memories of my last visit in Christmas. Really? What did you like the most? I remember your songs. They were very nice. Great! What did you like of Barcelona? I like lots of things. What I like the most is Sagrada Familia. It's a very impressive monument. Okay, thank you, Mr. Scrooge. I hope to see you again. Thank you. Avui tenim la gran sort de poder entrevistar una de les grans figures de la literatura universal, Don Quijote, el hidalgo manchego de Don Quijote de la Mancha. Per això, tenim el nostre enviat especial, Ot, Estams de la Noche. Hola, Berta. Avui estem de sort. Hem pogut aconseguir una entrevista amb Don Quijote de la Mancha, un dels personatges literaris més importants. Bon dia, tingui Don Quijote. Buenos días, tengo usted. Es un placer para mí poder hablar con todos ustedes. Cuénteme, ¿por qué cree que se ha convertido en un personaje tan popular entre los alumnos del colegio? Eso me gustaría saber a mí. Por lo visto, han leído una adaptación de mi libro que cuenta mis aventuras y me han dicho que se lo han pasado muy bien leyendo. Todo lo que cuenta es verídico, pero lo que más me ha gustado es que se lo han pasado muy bien leyendo. Así es, Don Quijote. Un niño me ha contado que han hecho hasta una película. ¿Le ha gustado? Oh, sí, han recreado a la perfección todas mis aventuras y mi romance con mi dulce Dulcinea del Toboso. ¿No encuentro ningún error? Bueno, quizás sí. A lo mejor yo soy más alto y más guapo, como salgo en el vídeo, ¿no cree? Ja, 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 quizás sí, querido amigo. Muchas gracias por estar hoy con nosotros en nuestro televisión y otro mis otros siglo mucho. Le estamos muy agradecidos. Muchas gracias a ustedes. Volvemos a Els hi projectem algunes imatges i vídeos de la pel·lícula Don Quijote i Sancho, una amistat per a sempre. Tot seguit, els poetes de tercer ens recitaran uns poemes en anglès escrits per ells, els quals formen part del projecte al nostre home. Sara. When the sun arrives, I plant carrots and potatoes. The weather is nice and I can pick the tomatoes. The lettuce is growing, cucumbers and onions too. I can pick them this morning, this salad will be so good. My veggie tomato garden. When I prepare the air in the morning, I used to plant lots of seeds. I like growing carrots and peas, but my favorite part is watering. Lettuce and tomato, onion and potato. I collect the food and it tastes very good. Seguim amb el nostre informatiu, concretament amb la secció de societat. Parlarem sobre l'última excursió de tercer i sobre les meses per a la sortida del cicle mitjà, les colònies de quart. A continuació, donarem pas a la nostra reportera de societat, l'Ari, que es troba amb alumnes de tercer i quart. Sí, bon dia. Ens trobem amb una alumna tercer que es troba a Sant Pere Màrtir, que ens respondrà algunes preguntes. ¿Qué os fez aquí?
sortida. M'ha agradat tot, però sobretot caminar per la muntanya amb els meus companys i la vista del mirador, ja que hem pogut veure des de les Torres de Montgat fins a l'aeroport del Prat. La tornaries a repetir? I tant, tot i que ens va fer molta calor. La tornaré a fer. Penso dir-li als meus pares i venir aquest dissabte amb la meva família. Moltes gràcies pel temps que m'has dedicat. Marxo corrents cap a la conreria per entrevistar una companya adequada. Molt bé, Laia. Tornem a connectar amb tu des de la conreria. Des de naixement de quart han passat uns dies de colònies. Sí, moltes gràcies, Berta. Em trobo amb l'Alba, alumna de quart a la conreria. Bon dia, Alba. Moltes gràcies per estar bé amb nosaltres. Bon dia, Laia. Ens agradaria saber, en primer lloc, com us van anar les colònies a la conreria. La veritat és que tots els nens i nenes ens ho van passar molt bé. Van participar en una expedició d'Egipte. Va ser increïble. A Egipte? Que interessant. I què va ser el que més us va agradar? Totes les activitats van ser molt divertides, però les que més ens van agradar van ser dues. Vam escollir la tomba de Kenaton, el pare de Tutankamon, un lloc misteriós, ple de pintures i jeroglífics. També ens va agradar molt obrir el llibre de Mar de Cara. Va ser com si estiguéssim allà, i que ahir. Moltes gràcies per temps que m'has dedicat. Moltes gràcies per temps que m'has dedicat. I abans de donar pas al Castell Central, presentem un petit recull de fotos sobre l'excursió de Castell i els Colònies. Bon dia, hem sabut que el 30 de ser han realitzat unes titelles molt boniques. Bon dia, sí, a la classe d'educació física hem treballat l'expressió corporal a partir d'uns contes. I quins contes voleu fer? Entre tots vam proposar-ne uns quants i cadascú triava el que més li agradava. Què vareu fer per escollir els personatges? Cadascú es triava segons el que els agradava més o el material que tenien a casa, ja que no podien comprar res. Com vareu assajar? Vam dedicar una part de la classe d'educador física a fer-ho i l'altra continuàvem amb les sessions programades. Com va quedar la representació final? Cada grup anava representant el seu conte davant dels companys i companyes. La veritat és que ens ho vam passar molt bé i vam aprendre. Me n'alegro molt. Moltes gràcies per dedicar-me aquests minuts. Gràcies a tu. Fins la propera. Anem a l'estudi central. Moltes gràcies, Carlos i Pau, per aquest reportatge tan maco. Donem pas a un petit recull de fotos per a la pista. Per últim, marxem a la neu. Els nens i nenes de quart han pogut gaudir més dies de nit. Tenim la nostra meteoròloga de neu a la Molina, amb la bolsa dels alumnes de quart. Hola, Berta. Aquí estem, envoltats de neu i fred, però molt contents de poder compartir unes paraules amb els esquiadors de quart. Ens podries explicar alguna de les activitats de l'esquiada? Bon dia. I tant, vam anar a esquiar a Jessi la Molina. Van ser uns dies molt macos, no només perquè vam aprendre a esquiar, sinó perquè també vam compartir moltes hores amb els nostres companys. Va ser difícil esquiar? Al principi he de reconèixer que una mica sí. Jo, per exemple, em vaig caure més d'una vegada, però no em vaig fer mal.